Passem al 6-17, que és la moció presentada pel grup municipal de Ciutadans d'adaptació dels parcs infantils del municipi. La senyora Roldán, té la paraula. George, la Roldán està al Parlament. Perdoni. Pels càrrecs. Perdoni, sí. Bien, Grupo Ciudadanos presenta la moción sobre adaptación de los parques infantiles del municipio. Si me permiten dar un poco de repaso a la moción presentada y decir que según la Fundación Anda Conmigo, encargada de estudiar la situación de los niños de 0 a 13 años con discapacidad, bueno, perdón, hemos modificado y en vez de discapacidad nombraremos diversidad funcional, se manifiesta que existen municipios donde sus parques infantiles no se encuentran adaptados para ellos y Tarragona es un ejemplo de ellos. Desde nuestro Grupo Municipal Ciudadanos consideramos que cualquier niño debe poder tener derecho al acceso a un parque infantil y, en consecuencia, hay que garantizar que no se produzca ningún tipo de desigualdad y que aquellos que a menudo se consideran como, bueno, que tienen una diversidad funcional, sea cual sea, puedan ser tratados de la misma manera que el resto. En otros ayuntamientos catalanes, como por ejemplo el de Barcelona, han puesto en marcha medidas para conseguirlo. En este caso, si me dejan citarlo, es el Parque de la Ciudadela, donde podemos encontrar áreas diseñadas para que sean fácilmente integradoras, accesibles y ofrezcan aspectos lúdicos de interés para todos los niños y niñas, independientemente de sus edades y capacidades. Así pues, creemos que, en primer lugar, en nuestro municipio se debería pedir la elaboración de un estudio sobre la accesibilidad y seguridad de los parques infantiles de la ciudad. Una vez hecho el mismo, se debería analizar las posibilidades de actuación en los mismos en cuanto a la accesibilidad para los niños con diversas diversidades funcionales. En fin, por un lado, tratar de garantizar que los parques infantiles de nueva creación reúna los parámetros mínimos de accesibilidad que se hayan acordado, mientras que los que se tengan que adaptar se dé prioridad en aquellos lugares donde haya una demanda que sea destacable, depende de la zona y el territorio de la ciudad, y en el que las características del espacio permitan una rápida actuación. Entre las medidas concretas es importante que los parques sean accesibles no solo para niños, sino también para los acompañantes, cumpliendo ciertas condiciones como tener acceso y juegos infantiles adaptados, como por ejemplo juegos pintados con colores llamativos si la discapacidad fuera la invidencia, y un etc. de diferentes peticiones nuestras. Además, también se podría proponer que haya una estructura de juego con diferentes texturas para que los pequeños invidentes con problemas de visión sean capaces de distinguir unas zonas de otras, tal como hemos dicho, dentro de los caminos o paneles adaptados al sistema Braille. Estas líneas de juego deben caracterizarse, por la estabilidad y la horizontalidad de las instalaciones o plataformas. En cualquier caso, queríamos incidir en el hecho de que no se trata solamente de diseñar parques específicos para niños con diversidad funcional, sino de crear en los que ya existen en el municipio de Tarragona lugares y estructuras en las que tengan cabida y se sientan cómodos e integrados todos los niños, y sobre todo que los niños con diversidad funcional y sin ellas puedan jugar en el mismo lugar. Si me permiten, he añadido un ejemplo de nuestra petición, sería el proyecto llevado a cabo en el parque infantil adaptado en la plaza de la iglesia de Buenavista, el cual podemos disfrutar de él hace más o menos, aunque no está inaugurado todavía, pero hace un par de meses que está abierto a Ciudadano de Tarragona. Y me gustaría destacar el gran trabajo realizado por los técnicos, y también me gustaría felicitar a algunos de los colaboradores que llevaban a cabo este proyecto, como por ejemplo un número bastante grande de personas con movilidad reducida, a la Asociación Tarragona Sin Barreras, a educadoras de las escuelas como el Centro de Centra Solc y la Montañeta, y técnicos diversos de la Fundación 11. Gracias a este gran trabajo en equipo podemos disfrutar de una gran variedad de conceptos, bueno, accesibilidad universal, juegos con elementos accesibles y un etc. Sabemos que el coste de este proyecto ascendió a unos 250.000 euros y la ciudad de Tarragona en estos momentos no tiene partida presupuestaria suficiente para permitir esta adaptación de todos los parques de la ciudad. Pero sí que nos encontramos en la obligación de hacerle un par de peticiones. La primera, referente a los parques que ya existen, que sería mejorar un poco, si es posible, la limpieza, por ejemplo, el de la Plaza Francolí o el de la Plaza de los Carros. Un mejor mantenimiento, por ejemplo, como en la calle Vilarromà, que hay una pequeña la pared que se desprendían
algunos restos y caían encima de uno de los juegos infantiles. Y en partes como Fortí de San Jordi, el cual tiene un acceso complicado y prácticamente no hay obstáculos que impidan que los niños salgan a la carretera por impulso. La segunda, decir que aunque el Parque de Bonavista es motivo de felicitación, tal y como hemos comentado anteriormente, lo encontramos insuficiente a toda la demanda infantil que alberga la ciudad. Por eso solicitamos que la creación de futuros parques, como por ejemplo puede ser el de la calle Ixar, que puede haber un posible proyecto según el señor Milá, incluya una adaptación para niños con diversidad funcional y así poco a poco contagiar a los parques de la ciudad de comodidades y banderas para nuestros pequeños. No sin agradecer también a la regidora Ivana sobre el trabajo hecho en todos los espacios públicos en este sentido que me dirijo. Finalmente, queremos insistir en que se debe exigir con más rigor la información sobre las instalaciones específicas y a los padres, asociaciones y colectivos, tal y como se ha hecho en este proyecto del Parque Infantil de Buenavista. Y por todo ello, pues bueno, Ciudadanos propone toda una serie de acuerdos que tienen ustedes en la moción. Gràcies, senyora Ors. Té la paraula com a govern el senyor Alejandro Fernández. Moltíssimes gràcies, president. Simplement per dir que recolzarem aquesta moció, que compartim objectius, que entenem que és moltes de les coses que es diuen allà s'han de fer. Alguna qüestió en respecte a la intervenció seva. Ha de quedar clar que tots els parcs infantils de Tarragona són accessibles i compleixen els paràmetres de seguretat legals. Això ha de quedar clar. Ben és cert que en quant a adaptabilitat, el cas de Bonavista és gairebé exclusiu i que, per tant, paga la pena que això es pugui ampliar de cara al futur. En els pressupostos d'enguany, en el conjunt de parcs i jardins, tenim 3 milions d'euros que ens donarà possibilitat d'encetar aquestes polítiques, però s'han fet inversions en els darrers temps en parcs infantils. A Bonavista, els 405.000 euros, més 60.000 per soterrar les línies elèctriques del parc. Això és un projecte que s'inicia ara. El parc de les lletres catalanes, 900.000 euros, el parc de la plaça Verdaguer, 60.000, la reparació de la plaça dels infants, 60.000 euros. És a dir, que s'estan fent coses, tenim pressupost per fer moltes coses més i bé, no podem dir res més que la moció la compartim i que la votarem favorablement. Gràcies. Gràcies, grups. Que desitgen intervenir? Algú més? Endavant, senyora Guzmán. Bé, nosaltres veiem amb molt bons ulls aquesta moció, la trobem totalment necessària i volem recordar que fa més de 24 anys que la ciutat hauria de tindre un pla d'accessibilitat que a hores d'ara no té. És més, l'equip de socialistes fa 3 anys va manifestar que per al 2015 ja tindríem fet aquest pla d'accessibilitat per tota la ciutat i ens trobem el 2016 i malauradament continuem sense tindre cap pla d'accessibilitat. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Guzmán. Alguna intervenció més abans de votació? La senyora Mònica Labar té la paraula. Gràcies. Només dic que celebro que la moció vagi en la línia de demanar que els parcs siguin inclusius i no que es facin parcs específics accessibles, sinó que siguin parcs accessibles on tothom pugui jugar junt. Gràcies. Passaríem doncs a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. S'aprova per unanimitat. Per explicació de vot, té la paraula la senyora Laia Estrada. Gràcies. Bé, nosaltres hem recolzat aquesta moció perquè entenem que tot allò que vagi en la línia de defensar
que tots i totes puguem gaudir de l'espai públic, doncs per part nostra serà sempre ben rebut. Simplement volem cridar l'atenció sobre el fet que hi ha algunes zones de la ciutat doncs, que no tenen parcs a tocar, que no, i no serà possible fer-los doncs, per les particularitats d'aquelles zones. Un exemple que se m'acut és la part alta. I això posa el debat sobre la reapropiació de l'espai públic i la no mercantilització d'aquest espai públic. Tenim pendent a continuar amb el debat de terrasses amb el senyor Milà, però aquí dins també hi entraria tot el tema de l'ordenança del civisme, que en algun moment ens agradaria poder debatre, bàsicament perquè si del que es tracta és que totes les persones, independentment de la seva edat i de les particularitats que cadascú pugui tenir, puguin fer un ús al màxim de digne de l'espai públic, doncs totes aquestes qüestions les haurem de tenir en compte i les haurem de debatre en algun moment. Gràcies. Hi ha algú més que hagi demanat la paraula? La Bego, Begoña. Jo no anava a intervenir perquè pensava que era un tema de consens, però clar, la senyora Cristina, que no feia falta, feia una al·lusió directa al Partit Socialista. Nosaltres hem votat que sí perquè hi ha un compromís del grup socialista, del Partit Socialista amb l'accessibilitat, un compromís que exercim de forma contínua. La llei actual, la llei d'accessibilitat, que estava buscant la llei del DOC, del febrer del 2015 ja explica que els plans d'accessibilitat tenen un període per poder-se aprovar, que estem en període, que em sembla que és el 2017, parlo de memòria perquè no pensava que vingués el comentari per aquesta via i que per tant em sembla que és poc afortunat que amb un tema tan important en què tots estem d'acord hi hagi un atac polític, quan a més s'està treballant, tot i que no hi hagi pla de forma formal amb criteris d'accessibilitat des de que l'alcalde Ballesteros és alcalde, amb tot, sempre hi ha mancances perquè l'accessibilitat és molt complicada. De fet, la senyora Estrada ho ha dit, quan parlem de terrasses i ocupació de l'espai públic serà un dels temes principals, perquè els problemes, per exemple, les persones amb dificultats visuals, quan hi ha cadires pel mig és molt complicat, i quan hi ha aquestes extensions de terrasses molt grans, o les fruiteries o molts altres espais d'ocupació de la via pública. Aquest és el primer ajuntament o un dels primers que va posar una assistència directa a persones sordes a l'oficina d'atenció municipal a l'OMAC, amb un conveni amb l'associació de persones sordes. Aquest és un dels primers ajuntaments que ha treballat amb la ONCE i se segueix treballant colze a colze per tot el tema semafòric, amb l'última contracta, i per tant m'ha sabut molt de greu, ara no hi és i penso que no és la manera amb aquest tema que hi hagués aquest atac tan directe i per el meu punt de vista gratuït sobre el compromís amb l'accessibilitat del Partit dels Socialistes de Catalunya. Gràcies.